Un postgrau en periodisme esportiu amb marca Barça. Això ja és una realitat. El Barça i la Facultat de Comunicació Blanquerna ho han fet possible. La Sandra va cobrir la signatura d'un conveni molt potent. El Futbol Club Barcelona ha signat un conveni de col·laboració amb la Facultat de Comunicació Blanquerna Ramon Llull a l'organització d'un nou postgrau en periodisme esportiu. Carles Vilarrubí, vicepresident de l'entitat blaugrana i responsable de l'àrea institucional, ha assistit en representació del club per signar i, d'altra banda, el doctor i degà Josep Maria Carbonell en nom de la facultat. La importància d'aquest nou postgrau es troba en els destacats experts i professionals de prestigi que impartiran les classes, com Antoni Freixa, portaveu de la Junta del Futbol Club Barcelona, Xesco Espar, exentrenador del Barça d'handbol, i periodistes reconeguts com Ramon Besa, Vicent Sanchís, Marcos García i Bernat Soler. La matèria que s'impartirà també és un altre aspecte a destacar, ja que girarà entorn del 2.0, del management, de les xarxes socials i del coaching. Hem parlat amb Carles Vilarrubí i Josep Maria Carbonell, que ens han explicat una mica més en què consisteix aquest conveni i què suposa tant pel Futbol Club Barcelona com per la Facultat de Comunicació Blanquerna. És una fita important en el sentit que el Barcelona i la directiva actual ha volgut des del primer dia remarcar tot allò que en paral·lel pot fer el Barça pel país i per la cultura. Tot allò que en paral·lel, a part de la nostre objectiu més important, que és l'èxit esportiu, també ser conscients del que significa el Barcelona i el barcelonisme en el país i, per tant, amb allò que puguem ajudar, fer un cop de mà, com és avui amb la Fundació Blanquerna, amb la Universitat Ramon Llull, on podem ajudar a l'excel·lència en la formació del periodisme esportiu. Crec que és un pas endavant important. Aquest conveni estableix una relació entre la Facultat de Comunicació Blanquerna i el Barça en dos objectius majors. El primer és la promoció d'un postgrau de periodisme esportiu que organitza la facultat amb el suport del Barça i altres institucions esportives molt importants. El segon aspecte que regula aquest conveni és l'Aula Barça Cultura. El Barça organitza un programa de cultura a la nostra facultat, a l'auditori, i és un programa que demostra que, com sabem molt bé, el Barça és molt més que un club. Combinar esport i educació és clau, i més si aquesta iniciativa va de la mà de les universitats catalanes. Fins aquí el Més Club d'aquesta setmana. Que tingueu molt bons dies i ja sabeu on trobar-nos, aquí mateix, a Barça TV. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.